Lleida Televisió és la xarxa més. Descarrega't l'aplicació a la teva televisió, tauleta i telèfon mòbil o navega amb el teu ordinador. Obre-la i registra't. I el més important, escull Lleida Televisió com la televisió favorita entre una trentena de televisions locals de Catalunya. Fet! I ara, endinsa't en un món únic pensat per a tu. Entra a Lleida Televisió i trobaràs tota la nostra programació. Podràs recuperar tots els programes fins a una setmana enrere. Gaudeix quan vulguis i des d'on vulguis dels teus programes preferits. Informa't del que passa a casa nostra. Sorprèn-te amb els continguts més propers fets arreu del territori. Tot fet des de Lleida per Lleida. Proper en català i en aranès. I a més, obrim les portes i viatgem per tot Catalunya a través d'una trentena de televisions locals que ens atansen les seves històries, els seus protagonistes, les seves festes i el seu dia a dia. Més de 8.000 continguts en catàleg, més d'un miler de directes, centenars de professionals pensant en tu arreu del país. A la xarxa Més i Lleida Televisió trobaràs l'oferta més gran de contingut en català, gratuït i fet a Catalunya. Entra i descobreix-nos, perquè som Lleida Televisió. Som la xarxa Més. Som la teva televisió.